revolució no passa res. És que tu que va de... Una agenda ecològica i sostenible. Així és com van etiquetar aquesta agenda des del principi de la presentació, amb la unió de Som el que plantem i l'associació esperantista, i Jordi Urgell, l'editor de la mateixa. Aquesta agenda està en tres colors, verd, fúcsia i taronja, i en tres idiomes, català, esperanto i aquest any també en occità. La podreu trobar a les llibreries de Cardedeu i molts altres pobles i ciutats. De tots els ingressos que s'obtinguin amb aquesta agenda, un 7% va destinat a associacions en favor i lluita del català, com l'Escola Bressola, Som lo que sembrem i el Ciemen. L'Agenda de la Terra és un projecte solidari amb el qual destinem el 7% dels beneficis als Amics de la Bressola, Som lo que sembrem i el Ciemen. És una agenda d'any acadèmic que en comptes de començar el mes de setembre, comença el mes de juny d'enguany i comprèn 15 mesos i va fins al mes de setembre de l'any que ve, de l'any 2013. És una agenda escrita en català i en esperanto i cada any, a més, en una altra llengua, una llengua minoritzada, que aquest any és l'occità. Aleshores, incorporem en aquesta agenda tota una sèrie de frases cada setmana en coses que es poden fer per, des d'un punt de vista del coses que es poden fer pel comerç responsable, pel comerç just, per la desobediència civil responsable, perquè puguem canviar algunes coses que no ens agraden del país, del maltracte a la llengua, etc.